A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Malestar entre les infermeres en geriatria per la desigualtat salarial respecte a la resta d'infermeres dels altres àmbits de la salut. Una enquesta del Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Tarragona constata que el 90% de les professionals pateixen una discriminació de sou, un fet que provocaria que una de cada dues sanitàries es plantegi canviar de feina. Amb tot, des del col·legi demanen un major reconeixement. Demanem no només millores a nivell retributiu, sinó que reconegui aquestes infermeres, perquè les dades sociodemogràfiques i la projecció de població ens indiquen que tenim un gran augment de població envellida i crònica i que en els pròxims anys anirà més. Llavors demanem a les institucions una aposta clara per les infermeres en l'àmbit de la geriatria. El sector també alerta que moltes residències de gent gran substitueixen les infermeres per professionals menys preparats. Estem veient que hi ha molts de centres que, precisament per les dades que mostra l'enquesta, estan desapareixent les infermeres i s'estan cobrint en altres professionals no tan qualificats, i això va en detriment de la qualitat assistencial. El col·legi també lamenta que les dones ocupen un 3% dels alts càrrecs en l'àmbit de salut a les Terres de l'Ebre i a la demarcació de Tarragona.